Solla, la nit passada, ha vist que eren la festa més esperada pels sallarics, clar, el Firó. Es dispararen, mireu, prop de 10.000 cartutxos, 40 quilos de pólvora i 50 quilos de pirotècnia en una festa que es va celebrar sense incidents, per sort. A la plaça de la Constitució, on s'accedia un any més en polsera, s'hi arribaren a concentrar de més 10.000 persones. Mireu, així va anar. Mentre el món sigui bon, seguir girant dins històric, que els sullarins aquest dia aconseguirem honor i glòria! Així ho proclamava el capità Angelats. Un any més, els sollerits han vençut en la batalla. Just després, tota la plaça de Solla entonava amb una sola veu el cant de la balanguera, tan fort que fins i tot la música sobrava. Minuts abans res feia pensar que els cristians guanyarien la batalla. Els moros havien entrat per la força a l'església, saquejat el banc de Solla i la bandera dels corsaris ja penjava a l'Ajuntament. Però una darrera lluita a les portes del consistori proclamava vencedors els sollerits, repetint així la història i recreant la batalla de l'11 de maig de 1561. Hores abans, els sollerits ja es preparaven per a la lluita i per a la festa. La festa està anant molt bé perquè hi ha molta seguretat. Però ara no perdent! Però després de la batalla de Solla, de plaça, guanyarem. Clar, no guanyem perquè no hem de guanyar, perquè si no el guanyaríem. Amb aquesta gent no tindríem... Guanyaríem, però bueno, de golejada. I amb aquesta premissa es recrea un any més els fets de 1561. Ara, com diuen els sollerits, ja comencen a pensar en el Firó de l'any que ve.